Descomptes per a milers d'actituds, però el carnet jove m'ha enviat avui aquí, a Girona, per tal de buscar a una persona amb actitud canvi de pentinat. Anem a veure si algú està disposat a tallar-se els cabells. Seguiu-me. Genís, tens actitud canvi de pentinat? Sí, una mica ja toca. Què farem amb això? Moto 0 no, Rosa tampoc. Ja ho veurem. Quins descomptes utilitzes normalment del carnet jove? PortAventura, al mitja distància també, algun museu tipus el MACBA. Això t'ho has inventat per semblar interessant. Tu saps quants descomptes hi ha del carnet jove? 253 i mig. Això és molt poc. Hi ha milers de descomptes pel teu dia a dia. Imagina't, perquè tu estiguis utilitzant només 3. M'he de descarregar l'app i mirar-la cada dia. I no sé si saps fins quina edat pots utilitzar el carnet jove. Fins als 30, perquè si és als 25 estic molt al límit. Estàs de sort, encara et queden 5 anyets. Ah, no, 6. Ah! Anem a fer alguna amb aquests cabells, no? Hola! Teníem hora per tallar-li el cabell al xicot. Feu descompte amb el carnet jove? Sí, un 10%. Perfecte, doncs som-hi, no? Anem. T'atreviries a fer-te un canvi així radical? Què entenem per radical? He buscat alguns looks així que potser t'agraden. Aquest que et semblaria és rotllo Australian Surfer. Uf, I aquest, una mica d'extensions, unes rastes... amb la meva cara no crec. Que tiquis-miquis sou. I aquest? No problemes. Sí, d'aquí 10 anys ja quedaré així. I l'últim és un senzillet. Jo crec que li pot quedar bé. Potser sí que se'l miraran molt. Bueno, però ja està bé que se't mirin, no? A mi m'encanta que em mirin pel carrer. Aleshores, què podem fer? Que se'l renti i que surti. Això sona molt bé. Vinga, va. Jo et trobo més mono així, amb els cavallets més curts. Tu com veuries fer-te una raia així, juvenil? M'hauries de pagar molts diners. És molt Cristiano Ronaldo, jo, la veritat, futbolero poc. O ratlla o barba, has de triar. Ara ve el millor moment, eh? Sí, desperteu-me quan acabi. Oi que ara, sempre que vagis a la pelo, aniràs amb el carnet jove? Sempre. A l'aplicació tu poses la teva localització i et surten absolutament tots els descomptes del carnet jove que tinguis a prop. Això està guai, no ho sabia. I han faltat les metges, la ratlla, la cresta... Ràpid, fàcil i pràctic. I m'agrada amb el carnet jove, és que ho tenim tot, eh? M'agrada. Doncs ja ho veieu, per actitud, canvi de pentinat i per acabar igual de pibon que el Genís, milers de descomptes en perruqueries, estètica, cosmètica, pedicura. I tu, en quina actitud carnet jove estàs avui?